El segell denominació d'origen és una garantia de la qualitat i de la procedència dels productes amb la qual els consumidors estem molt familiaritzats actualment. Quan comprem un producte amb el segell d'una DO, adquirim un aliment certificat que ens garanteix un valor diferenciat amb uns estàndards de qualitat i un origen concret. Comprem un bon producte i fem territori. Per això, els productes amb denominació d'origen són garantia de quilòmetre zero i de proximitat. Tanmateix, fa 40 anys parlar de denominació d'origen no era un assumpte tan senzill, i és que gairebé no existien referents en el sector alimentari ni a l'estat espanyol ni a Europa, amb alguna excepció en el món del vi. Malgrat que la península Ibèrica, i en concret Catalunya, ha estat terra d'olis des que els fenicis van arribar a les nostres costes fa més de 3.000 anys i que a data d'avui l'estat espanyol és el principal productor d'oli d'oliva, el sector alimentari no va comptar amb una denominació d'origen fins la creació de la DOP Les Garrigues, just fa 4 dècades. La denominació d'origen protegida Les Garrigues oferia als consumidors un oli d'arbequina verge extra amb personalitat pròpia, que ha esdevingut un dels millors del món. Però com va sorgir la necessitat de crear una denominació d'origen per l'oli que s'elaborava a Les Garrigues? Sens dubte, no s'entendria la creació de la primera denominació d'origen de l'estat espanyol sense l'experiència que acumulaven ja moltes cooperatives del seu territori en aquell moment, algunes amb més de 50 i 60 anys de vida. Moltes d'aquestes cooperatives sentien ja aleshores la inquietud de trobar la manera per donar a conèixer l'oli d'oliva de la zona, així com la seva qualitat. Aquests productors cooperativistes van saber preveure que el consumidor necessitaria d'un segell de qualitat i d'origen per poder diferenciar el seu oli, que ja era molt valorat en altres mercats com l'italià. L'oli de Les Garrigues no podia limitar-se a ser un producte buscat i comprat per distribuïdors estrangers. Era necessari treballar també en la comercialització i la creació d'un segell que certifiqués l'origen i la qualitat de l'oli semblava un primer pas bàsic. S'obria així un camí que només havien començat a recórrer alguns productors de vi i que donaria origen a la denominació d'origen protegida Les Garrigues. La senzillesa, però alhora també la grandesa de que és un suc de fruita, natural, 100%, i per tant és un suc d'oliva arbequina, que passa que, clar, se li diu oli, no? Però és el suc de fruita de categoria superior, per tant, la categoria més alta, verge extra, i a més avalat i acreditat per un òrgan de certificació que passi tots els controls de qualitat. A nivell organolèptic és important dir que com que és una cosa natural i que també depèn molt de l'anyada, depèn molt de la terra, de si ha plogut nou o no aquell any, més o menys, de la climatologia, del moment que ha plogut i del bon fer que estan obligats els pagesos i que en són conscients, i després a les cooperatives, tot i aquesta importància també fa que l'oli no sigui realment sempre igual. I aquesta també és la grandesa dels olis i de les coses i dels productes naturals, dels aliments. A nivell organolèptic potser hem de destacar molt aquest fruitat, que pot ser verd o madur, segons el moment que l'oliva s'ha collit, però aquest fruitat net, que et recorda l'oliva, que tu quan olores aquell oli, inclús quan te'l poses a la boca, has de tindre la sensació que estàs menjant oliva. Més verda, més madura, però has de tindre aquesta sensació. Per tant, és aquell fruitat, la paraula ja ho diu, prové d'un fruit. I després, també, algun matís, algun atribut complementari que també és molt propi del territori, que ens recorda l'ametlla verda. L'ametlla verda, inclús també la carxofa. Són sensacions aromàtiques que al ser un suc de fruita ens recorda aquests aromes principalment. L'oli de la DOP Les Garrigues no s'entén sense el seu territori, la seva gent i la seva tradició, que li dona una personalitat única. Els pobles i camps de la comarca de les Garrigues i del sud de les comarques del Segrià i de l'Urgell conformen la seva zona de producció i també la seva identitat. Indrets plens d'història, com el monestir de Vallbona de les Monges, el castell de la Floresta, els vilars d'Arbeca, Guimerà. Les esglésies i les cases de pedra de molts dels seus pobles conformen un patrimoni que dota la zona d'un especial atractiu pel visitant. L'oli d'arbequina verge extra d'aquesta zona
és com els seus pobles i viles, carregat de personalitat i de tradició. De fet, per trobar els orígens de la varietat d'oliva arbequina, ens hem de traslladar a Mallorca, on, segons la tradició, va ser el rei Jaume I qui la va traslladar a Catalunya. Un dels seus súbdits feudals, el senyor d'Arbeca, va implantar el conreu d'aquesta oliva, impressionat per les seves propietats i per la qualitat del seu oli. D'aquí va sorgir el nom de l'oliva, arbequina, ja que va ser a Arbeca on es va cultivar per primera vegada. Més tard, seria el governador de Lleida, el comte de Bessacurt, qui va promoure el cultiu d'aquesta varietat, especialment a la zona de les Garrigues. A principis del segle XX, i amb la Mancomunitat de Catalunya, es van anar perfeccionant les tècniques de conreu i van proliferar les conferències i cursos sobre com podar, conrear, abonar i collir. Aquest model agrícola es va anar fent protagonista a la zona, donant com a resultat l'oli d'oliva verge extra arbequina, que per a molts és el millor oli del món. Construir una denominació d'origen alimentari a l'estat espanyol no va ser un projecte senzill. Calia començar des de zero, en un complicat escenari social i polític, els últims anys d'una llarga dictadura. Trencant els esquemes establerts, per una iniciativa cooperativa com aquesta, era necessari un equip de gent amb preparació, il·lusió, empenta i capacitat de diàleg. Diu, jo això ho he trobat fet, però bueno, ens trobem que va ser la primera denominació d'origen que va tindre les primeres eleccions democràtiques, va ser la primera gent que es van ajuntar per poder fer alguna cosa més o menys gran. En fi, jo penso que la zona nostra, dins de les nostres característiques i dins de les nostres disputes, bueno, sempre hi ha hagut gent que han tingut ganes de tirar endavant, no? I això t'ho trobes ara, això trobes ara en la història i dic, home, a veure, vull dir, va haver una gent que al seu moment, al 68, 69, 70, 72, 73, on tothom sap que estàvem dins d'una dictadura, el règim cooperatiu va passar sempre realment de tot, va continuar fent la sola democràcia, per molt que hi havia gent que no ho acabaven d'entendre, però que va continuar tirant endavant. Per mi és molt, per mi, ja dic, jo que dono bastant esporà i he estat a molts llocs, estic a molts llocs, és un orgull, i dic, home, van ser els primers, vull dir, la veritat és aquesta, van ser els primers la gent, no? Perquè 30 i pico de cooperatives o al seu moment, tots sentats en una taula, lluitar per dir, hosti, hem d'envasar, hem de començar a fer el producte bo, les olives han d'entrar cada 4 dies. Ui, això era... Si n'hi havia molts líders a l'avant, que sí que hi eren, que està demostrat que hi eren, a l'Ostre Poble hi era, a Granadella hi era, a l'Albi hi era, hi havia un producte, hi havia un material actiu de gent que per mi va ser la clau. Per conèixer els orígens de la denominació d'origen, cal remuntar-nos a 1973, quan s'engega el primer projecte de reglament. Es va anomenar un Consell Provisional que va ser presidit per Pere Bofias. Poc després, el 28 d'octubre de 1975, va arribar l'ordre ministerial per la qual es reconeixia la denominació d'origen Borjas Blancas. El Consell Provisional, amb l'assessorament de l'Indo, va ser l'encarregat de redactar el projecte d'estatuts que es va presentar al Ministeri d'Agricultura i que es va aprovar el 10 de maig de 1977. Finalment, va ser Ramon Flix, la persona elegida com a primer president del Consell Regulador de la denominació d'origen protegida Les Garrigues. Ramon era president de l'agrupació de cooperatives i, a més, coneixia bé el mercat italià i les seves certificacions de qualitat regionals. Però aquest projecte era una qüestió d'equip i havia de comptar també amb el màxim de cooperatives d'oli de la zona. La gent venia a la reunió amb l'esperança que es podia o s'havia d'aconseguir alguna cosa que era una necessitat, perquè no ens reconeixia ningú. La gent venia i comprava l'oli al molí perquè era descendent del poble, perquè tota la vida ho havia fet, però un estàndard de qualitat no el tenia ningú. El reconeixement i certificació d'un origen i d'una qualitat era tota una necessitat en el moment de la creació de la denominació d'origen protegida Les Garrigues. Però calia explicar la necessitat d'un autocontrol tant als companys productors com a la cadena de compradors.
En Ramon Flix i tots els membres d'aquell primer Consell Regulador n'eren ben conscients. Explicar el mercat les qualitats del seu oli d'oliva verge extra quan gairebé ningú en parlava era tot un repte i el segell de la denominació d'origen esdevenia una eina indispensable. També calia fer pedagogia entre les més de 30 cooperatives que se sumarien al projecte de la DOP Les Garrigues. Calia optimitzar els processos i oferir un producte cada dia de més qualitat. Però com fer-ho? La figura del veedor, que després es convertiria en inspector, és a dir, la persona que vetllés per la qualitat dels productes que s'elaboraven sota l'empara de la DO, va ser clau en aquella recerca de la màxima competitivitat. Tanmateix, per a fer d'inspector en un moment sense antecedents, era necessari una gran implicació amb el projecte i una important vocació pedagògica en el dia a dia. Vaig tindre diverses de funcions. La de secretari era la meva funció que tenia, però acabat s'havia d'anar a fer unes mostres per a veure l'oli quan se treien cubes i, clar, m'hi vaig posar jo allí al frente perquè d'aquesta manera no costava diners, que la Generalitat donava 1,5 milions, però un veedor demanava 3 milions. Jo ho faré cobrant els quilòmetres, amb una condició que hi havia cooperatives que no estaven a la denominació, principalment només hi havia quasi els que eren de l'Agrolers. I dic, jo passaré a veure aquestes cooperatives, a veure si els hi puc fer entendre que quan hi hagi una reunió els vaig a buscar i els prenc perquè vegin com funciona. El primer Consell Regulador de la Denominació d'Origen va aconseguir fer-se camí, explicant a les cooperatives i als pagesos la necessitat d'una marca de certificació de qualitat i origen per al consumidor. Calia engegar uns processos d'autocontrol per a la màxima qualitat, sumant esforços cada dia, treballant per optimitzar els cultius i l'elaboració als molins i a les cooperatives i fent les primeres accions de promoció i divulgació entre els compradors, distribuïdors i mercats. Era indiferent si l'acció era gran o petita. Totes sumaven en l'objectiu de poder explicar al món les virtuts de l'oli d'oliva verge extra de les Garrigues. I tinc una anècdota d'un oncle de la meva dona, andorrà, que li vaig comentar i li vaig portar, es va editar uns llibres, li vaig portar un i no sabia res. Té inclús encara una finca aquí a Granadella. Bueno, el vaig convèncer, dic, per què no gasta oli nostre? Ah, doncs si me'l puges. Bueno, i li vaig pujar. I al cap de 2 mesos, em telefona un dia, diu que no em podries portar 1.000 litres més d'oli, que voleu posar una tenda. O diu, és que l'altre t'ha desaparegut. I saps com ho notava? Perquè tenia molts fills, tenia 5 fills, i la gent anava a berenar a casa seva cada dia, perquè el pa amb tomata amb aquest oli cridava l'atenció i de quina manera. Aquesta va ser una de les anècdotes de principi, que aquest senyor va descobrir la qualitat de l'oli perquè tenia èxit en les berenars de casa seva. Això no li havia passat mai. El dia a dia de la denominació d'origen protegida Les Garrigues i de tots els seus productors es va veure tràgicament sacsejat l'hivern de l'any 2001 per unes terribles gelades que han deixat en el record unes doloroses imatges d'extensions d'oliveres malmeses i que farien perillar la viabilitat de moltes de les explotacions de la zona. Bueno, l'any 2001 va ser la por, no? Jo, quan tothom al seu moment, el dia 17 o el dia 18 de desembre cau aquella nevada, tothom sap que el mes de desembre quan neve fa estralls, i la veritat és que, bueno, patir, no? Patir perquè no sabia ningú com això reaccionaria, amb unes cooperatives, bueno, amb unes inversions fetes, unes més, els altres menys, amb un potencial de personal treballant en aquestes cooperatives que, bueno, que la major part de gent són del municipi, i llavors els pagesos sí, no? La por. La por de molts pagesos a perdre no només aquella campanya, sinó les que vindrien en anys successius, perquè molts arbres havien quedat del tot afectats per les gelades. La por a no saber com continuar ni com fer front a la situació. Finques que no es recuperarien ja. Oliveres que tenien 200 i 300 anys i que no serien mai més el que eren.
37.000 hectàrees d'oliva arbequina extra van deixar de produir. El 90% de la producció es va perdre. Les plantacions noves van resultar les més afectades. Es van perdre totes les oliveres de menys de 4 anys. El 80% de les cooperatives va tancar amb importants pèrdues, posant en perill la supervivència de moltes famílies. La Federació de Cooperatives va estimar les pèrdues entre 32 i 33 milions d'euros. El resultat era de més de 8.000 professionals afectats i la crisi amenaçava allargar-se durant anys fins que les oliveres tinguessin el temps necessari per recuperar-se. Les pèrdues dels productors de la denominació d'origen protegida Les Garrigues van ser de més de 19 milions d'euros, de manera que per a les cooperatives suposava fer front a unes despeses fixes de manteniment molt difícils de cobrir, ja que la producció no hi era i aquests costos eren d'uns 4 cèntims per quilo d'oliva. Moments de molta angoixa. El futur no es podia encarar amb optimisme. Però el sector es va unir i va traure tota la seva força, i el sentiment de frustració de seguida es va convertir en un moviment de reivindicació davant les administracions que ajudés a pal·liar el drama de moltes famílies i que vetllés pel manteniment d'un cultiu que arrelava el territori i garantia el paisatge de la zona. Així, naixeria un moviment on la DOP Les Garrigues tindria molt a dir i donaria suport a la creació de la Plataforma en Defensa de les Terres de l'Olivera, amb Francesc Escarda al capdavant i amb un important suport del sector agrari. D'aquestes coses que saps que no saps per què, però te surten de dins, i ho vam fer. Me'n recordo, vam muntar així una plataforma, vam tindre moltes guerres en sindicats, moltes guerres en les cooperatives, i nosaltres ens vam apartar, en aquest cas de tothom, i vam muntar una plataforma, me'n recordo com si fos ara, i vam continuar fent, vam continuar endavant, sempre apoyats en aquest cas per les cooperatives, això sí. Jo penso que si hi ha alguna cosa que les cooperatives va ser l'entendre la gravetat del problema. Nosaltres podíem fer molta feina, però al final les cooperatives van entendre la gravetat del problema i van entendre que se'ls presentava al damunt, no? I nosaltres amb molta força. Jo me'n recordo de moments històrics d'anar amb mobilitzats al Parlament, fer carreteres. Vull dir, hi ha gent que avui per avui no se'n recorda de ningú, però que els haurien de fer un monument. Vull dir, hi ha gent que van treballar molt, van treballar, molt. Van ser moltes i contundents les accions que es van dur a terme, però al mateix temps necessàries. Els pagesos van haver de sortir al carrer amb els seus tractors per fer sentir la seva reivindicació. El sector va protagonitzar moltes protestes i no només al territori. Les seves reivindicacions també es van portar davant el Parlament de Catalunya a Barcelona. Durant tot aquest temps també va haver-hi espai per les reivindicacions més festives i en família, així com la creació de campanyes per promocionar i reivindicar l'oli, com les famoses samarretes del «Jo estimo l'oli», tots a una, per lluitar pel futur d'una comarca i d'una gent. Jo penso que com els temps no són els mateixos i la gent no té els mateixos, i llavors jo penso que érem un sector de gent que tenia molta força, érem més joves que ara, encara que, i ens vam posar al davant i vam dir que això havíem de salvar, no? I així set, no? Així set de que ens recordarem tothom. Vull dir que tothom preguntés què representa el 2001 i tothom representa un moment molt dolent, però avui per avui estem exactament com el 2000, com el 1999. S'ha mantingut el territori, s'han mantingut les cooperatives, s'ha mantingut la gent treballant, i això és la força que va demostrar al seu moment el sector, i també s'ha de dir la voluntat, en aquest cas, en aquell moment del Parlament, perquè insistir això en què va ser el Parlament el que va aprovar, i després va haver gent que no els va agradar, però vam tenir sort del Parlament, i era un conseller que se'l va creure, que va ser el grau, que va ser com es va defensar. Penso que va ser, per nosaltres, dic un antes i un després, però que continuem estant aquí amb unes inversions molt bones. Un abans i un després. Les gelades del 2001 i les accions de la plataforma fins ben avançat el 2004 van construir un relat d'unitat del sector, de lluita i de perseverança, i formen part ja de la història del sector. Van ser anys difícils, on els productors d'oli de la DOP Garrigues no van deixar de treballar per la seva continuïtat i pel seu futur. A les Garrigues, l'economia agrària és la base del territori. Es treballa la terra i es depèn d'ella.
La continuïtat de les explotacions era la garantia per mantenir les famílies arrelades al territori i de vetllar per l'equilibri territorial. La lluita havia valgut la pena. Per fi podrien continuar llaurant-se un futur. Amb les gelades del 2001 a la retina, els productors de la DOP Garrigues començaven una nova etapa a partir del 2003 amb l'objectiu de recuperar les oliveres que fossin possibles i de recuperar totes aquelles terres perdudes. De la desgràcia, molts van intentar veure una oportunitat i van començar a treballar en explotacions més modernes, sovint apostant pel rec i per plantacions intensives per a poder augmentar les produccions sense restar qualitat. Els cultius s'havien d'adaptar als nous temps sense perdre el pòsit de la tradició que havia convertit el seu oli en un referent al món. La modernització hi ha de ser, però també ens hem de recordar d'on venim i d'on ha sortit tot això. No podem voler avançar molt per llavors tindre de retrocedir ràpidament perquè ens han passat, perquè llavors ara també està sortint molt la producció ecològica, que és un nou mercat que té molta alça. I llavors tampoc no és tot molt modern i tot passamos molt antic. Però la modernització crec que amb sistemes de rec i coses que puguem assegurar una collita, doncs hi ha de ser, això sí que hi ha de ser. Malgrat les males campanyes i una tendència a perdre població en alguns municipis de la seva zona de producció, la DOP Garrigues ha fet una aposta per la màxima competitivitat. L'any 2012 va rebre la certificació d'ENAC, que acredita el Consell Regulador com a entitat certificadora d'oli i que sota unes inspeccions d'allò més rigoroses esdevé una garantia de primer ordre per al consumidor. Rigor i passió, la que posen tots els joves pagesos que s'han anat incorporant al projecte en els darrers anys i que asseguren, per a molts anys, la salut d'aquest oli d'oliva verge extra amb certificat de garantia. La denominació d'origen és una de les coses més importants com a segell de qualitat, com a garantia de qualitat. Nosaltres som cooperativistes, jo soc cooperativista al 100% i a més la denominació d'origen ens ajuda a mantenir un nivell de qualitat molt alt dels nostres productes i si no fos per amb ells segurament no tindríem ni l'expansió que podem arribar a tenir. Jo el meu futur el veig molt bé. Soc bastant positiu. Si m'haguessis vingut fa 2 anys t'hagués dit no ho sé, però amb les produccions i els preus d'aquest any, més de l'ametlla que de l'oliva, però bueno, te puc dir que hi veig futur, que veig que ningú no pot dir que té la vida assegurada, però veig que almenys tinc la felicitat assegurada. Amb els anys, la marca de la DOP, les Garrigues, s'ha anat consolidant i la seva divulgació s'ha anat intensificant. Esdeveniments i tastos en fires gastronòmiques i sectorials d'arreu del territori, accions promocionals per a líders d'opinió o dirigides al consumidor final a través dels grans mitjans de comunicació com la televisió han estat una constant per al Consell Regulador. La DOP Garrigues ha explicat el seu oli d'oliva arbequina verge extra a fires del territori i també a les grans fires amb vocació internacional. Ha fet campanyes amb restauració i amb els paradors de Catalunya i ha estat present a les llars de tot el país de la mà de Nando Jubany, del programa Menú Cap de Setmana de TV3, entre moltíssimes altres iniciatives. En tots aquests anys, a més, el mapa de productes catalans ha anat sumant noves denominacions d'origen i indicacions geogràfiques protegides, companys de viatge amb els quals la DOP Garrigues ha col·laborat en moltíssimes ocasions, com l'acte que es va celebrar al Parlament de Catalunya o els molts que s'han celebrat en restaurants d'arreu del país, sumant esforços amb altres denominacions d'origen d'oli, tant de Catalunya com de la resta de l'estat espanyol. Reivindicar el passat i aprofitar el present per sembrar les bases d'un futur engrescador. A les Garrigues no falten les cooperatives ni els pagesos joves amb ganes d'anar encara més enllà i oferir al consumidor el millor dels olis d'oliva verge extra possible. La recepta, però, no és diferent de la mateixa que el primer Consell Regulador va formular ara fa 40 anys. Feina, rigor, orgull pel producte propi i molta il·lusió.
Els primers 40 anys de la denominació d'origen protegida Les Garrigues són només el principi.